Bé, a Cornellà són diverses tant les entitats, les agrupacions, entitats que estiguin registrades oficialment o no, i a vegades també persones a títol individual, siguin ja de Cornellà o de fora de la ciutat, que poden necessitar en algun moment algun espai, ja sigui per fer una reunió o per fer una assemblea. A vegades poden també inclús necessitar disposar de wifi o d'algun ordinador. A Cornellà, en aquest cas, disposem de diferents equipaments que poden disposar de sales, de despatxos o d'espais per realitzar assemblees, com bé poden ser les biblioteques, els centres cívics, el CRAG o inclús el CityLab. Però en aquests espais moltes vegades no es pot fer ús sempre que es requereix, es pot arribar a entendre, ja pot ser per l'horari d'aquests espais o per la capacitat de les sales, o també moltes vegades el que pot limitar és que les persones que volen demanar fer ús d'aquests espais no existeix un protocol prou clar de com fer aquesta petició de l'espai i que majoritàriament es requereix que siguin entitats o persones, normalment entitats que estiguin registrades oficialment i que siguin de Cornellà. Això deixa fora a persones a títol individual que puguin necessitar o alguna entitat no registrada però que sí que existeix, que pot necessitar una sala per fer una reunió i que actualment no pot disposar-ne de cap d'aquests espais. El que demanem bàsicament amb aquesta moció, també tenint en compte que hi ha entitats de la ciutat que disposen d'espais municipals que són cedits precisament per part de l'Ajuntament, que no en fan ús amb tots els seus horaris i entenem que si es posa a sessió d'una entitat, evidentment l'ús principal l'ha de fer aquesta entitat, però que en determinats moments i degudament reglamentat es podria fer ús d'algun d'aquests espais també d'entitats per la resta de ciutadania o d'altres entitats de la ciutat. Llavors, aquí bàsicament el que demanem amb aquesta moció és que es pugui fer un llistat de quins espais municipals disposem, amb quines sales i despatxos es poden posar a disposició de la ciutadania, també que puguin disposar de wifi en aquests espais, i que hi hagi un protocol clar per la reserva i que d'aquests llocs que estigui publicitat ja sigui a la web municipal o a les pròpies webs, si en tenen, dels propis centres cívics, per exemple. Per exemple, a les biblioteques és molt clar quin és el protocol a seguir per poder fer una demanda d'aquests espais, però amb els centres cívics o amb altres espais de Cornellà no és així. Al CityLab, per exemple, sí que es pot fer ús de l'espai, però només persones individuals i si en fan ús entitats, té una tarifa integrada. Llavors, bàsicament, per no reiterar-me, el que es demana és això. Creiem que és important poder disposar d'aquest llistat, que sigui públic, que hi hagi un protocol clar i que també es pugui facilitar a persones a títol individual o grups de persones poder reunir-se en aquests espais per temes concrets. Entenem que també hi ha les aules d'estudi, però que a les aules d'estudi no es pot parlar. Llavors, a vegades, entitats o persones a títol individual poden requerir reunir-se unes quantes persones i poder parlar o debatre i, per tant, aquestes aules d'estudi no servirien en aquest cas. I, bàsicament, això és el que demanem en aquesta moció. Gràcies. Sí, primer de tot, agrair les intervencions dels diferents grups. Nosaltres considerem que sí que hi ha una problemàtica a resoldre i, per tant, per això presentem la moció, si no, no ho faríem, evidentment. Sí que hi ha entitats i persones, o inclús entitats, que no saben on s'han de dirigir moltes vegades per poder demanar un espai. Està potser molt clar si has de fer un acte gran i, per tant, demanes una sala gran, com per exemple la sala del Centre Cívic de García Nieto o l'Auditori de Sant Ildefons. Aquest procediment potser està més clar per a les entitats que ja estan avasades, però si per temes puntuals a vegades s'ha de fer una reunió d'un grup de treball, has d'anar a picar a la porta directament d'aquest espai i moltes vegades no saben ben bé dir-te com formalitzar, t'acaben derivant cap a fer a instància, però no hi ha un protocol clar. La problemàtica sí que existeix, considerem que si des d'aquest Ajuntament, evidentment, es disposa de tot aquest llistat d'espais, poder publicar quins espais són els que estan disponibles, quina capacitat tenen, en quins horaris es pot accedir als mateixos
no està de més facilitar aquesta informació a la població. I sí que hi ha moltes entitats que no estan registrades que per poder fer petició de qualsevol d'aquests espais necessiten que una altra entitat registrada faci la reserva perquè si no moltes vegades no se'ls concedeix. Per tant, nosaltres el que sí que demanaríem és que es fes un replantejament de que sí que es votés a favor i de que s'apliqués aquesta demanda que s'està fent amb aquesta moció, que és molt senzilla. Vull dir, la problemàtica existeix en el moment que nosaltres també ens ho han traslladat. Evidentment, hi ha altres entitats que no tenen aquests problemes i també és cert que hi ha locals o espais d'entitats que actualment ja disposen d'un espai propi cedit per l'Ajuntament, que la resta d'entitats o ciutadania de Cornellà no saben que en podrien disposar o fer-ne ús. Per tant, considerem que regularitzar-ho i publicitar-ho és el que s'hauria de fer. Llavors demanaríem que tant socialistes com comuns fessin un replantejament i es pogués aprovar aquesta moció o tirar-la endavant. Gràcies.